Explica'm una mica els teus inicis, com vas decidir doncs, que volies començar a escriure. Va ser quan la meva dona, la Rosa Rey, estava malalta, estava a punt de morir de càncer, i jo vaig decidir que volia escriure la seva història, o la nostra història, la seva història, com havia viscut tota aquesta malaltia conjunta. I la vaig decidir escriure, vaig fer el llibre Reina, i bueno, doncs el meu homenatge que volia fer amb ella va sortir, crec que prou bé, va tenir una acceptació molt gran per part de la família, pels amics i ja pel públic en general, i com que vaig veure que sabia explicar aquesta, en aquest cas una història real, doncs em vaig decidir a intentar fer una història fictícia, una comèdia d'aventures, i aquí ha sortit el segon llibre. Per tant, Mig en lloc és el segon llibre que tu has publicat. Veiem doncs, un canvi entre el primer, Reina, un àmbit més d'amor, molt més de dolor, positivisme al mateix temps. En canvi, aquest agafa un to molt més irònic, aventurer. A què es deu aquest canvi? Bé, suposo que les circumstàncies de la vida. Llavors, jo havia passat una circumstància molt dura i vaig voler que quedés plasmat aquesta història. Ara sóc més com sóc en general, no? Sóc una persona molt, molt de riure, molt irònica, molt de fer tonteries, i crec que aquesta, així és com Reina va ser una part de la meva vida, uns anys, a més d'allò que és com sóc jo des de que vaig néixer fins ara, no? És una comèdia d'aventures d'un pobre noi que es diu Jan, però segons m'ha dit la gent es podia dir Manel, perquè té una part bastant meva, tots que li agraden molt les dones, té molta mala sort, està enamorat d'una noia que no li fa cas i li passa una mica de tot. Et sents identificat amb aquest personatge? Una mica sí, perquè tot i ser ficció, moltes històries de les que passen a menjant o amb el seu germà Oriol tenen un inici d'una anècdota real, quasi totes, tant meva o d'algun meu amic, del meu germà, pobret, o de molta gent que li, històries que la llavor és real i que després jo la novel·litzo una mica perquè faci més gràcia o perquè pugui quebre amb un llibre. Però moltes històries són força reals, algunes meves, sí. Em pots fer una mica de resum de què tracta el llibre i presentació dels personatges? Doncs sí, els personatges són una colla, però bàsicament són en Jan, el protagonista, el seu germà Oriol, i l'enamorada d'en Jan, que es diu Elisabet, i que tenen un lloc de trobada al Firal, perquè tot està ambientat a Olot, i al Firal un lloc de trobada que és un bar ambientat als anys 80, que es diu igual que el llibre es titula Mig del lloc, i el bar es diu El Mig del lloc. I bé, perquè Olot, quan jo era petit, es deia que estàvem a Mig del lloc, perquè teníem unes carreteres dolentíssimes, ningú venia a Olot, ni podíem quasi ni sortir, perquè anar a Barcelona era una història, anar a la platja era molt complicat i estàvem ben bé mig del lloc. A més, com que els protagonistes tenen uns 40 anys i als anys 80 doncs, va ser quan ells van començar a experimentar la poder sortir, el poder disfrutar, i la música dels anys 80, sobretot els Modern Talking, doncs, que són vistes amb anys de diferència, fan molta gràcia els Modern Talking, doncs tenien un disc que es deia In the Middle of Nowhere, enmig del lloc, i per tant el lloc de trobada de tota aquesta colla és la bar enmig del lloc, i els protagonistes són, com he dit, en Jan, que és un pobre noi, molt bon Jan, ha molta mala sort amb les noies, molta mala sort, li passa de tot, no lliga mai, i quan lliga li passa alguna cosa per no acabar de concretar, el seu germà, que és per l'estil, ell està separat, té una filla adolescent complicada i dos bessons petits més complicats, que li compliquen encara més la vida, i la història és sobretot de desamors d'en Jan amb l'Elisabet, la seva veïna, i hi ha una història paral·lela d'Olot, com que tot passa al Parc Nou, passa al Firal, passa a Plaça Catalunya, i passa molt aquí, a Sant Francesc, té una importància molt, molt gran la natura olotina, garrotxina, els volcans, tenen una història molt important també dins del llibre. Sí, veiem que la Garrotxa té un paper molt important en el teu llibre. T'influencia aquestes terres i està visquent aquí? Jo crec que la influència d'on vius és molt gran. La influència de cadascú té molta importància a la sang, la genètica i al teu entorn.
i l'entorn dels volcans jo crec que a tots els olotins agarrotxins afecta per mal, i a mi especialment. Jo crec que aquí sota de la terra volcànica hi deu córrer el magma, hi deu córrer una energia que ens afecta per estar no ben centrats del tot, i això fa que siguem, almenys jo veig així, que som irònics i que ens ho fem la vida d'una manera divertida. A més del lloc sortirà a la llum d'aquí pocs dies. Quin és el teu sentiment respecte a això? Home, és una cosa increïble que una persona com jo, que no ha estudiat quasi bé, fer el mínim per estudiar, pugui escriure dos llibres i que tots dos te'ls publiquin, perquè el llibre no és, sembla que escriure un llibre s'acaba aquí, no. Un cop escrius una història, perquè t'ho publiquin has de treballar-t'ho, has de lluitar i has de tenir un mínim de qualitat perquè t'ho publiquin. Que jo hagi aconseguit que dos llibres que hagi escrit me'ls hagin publicat i que hagin tingut, en el cas de Reina, una gran difusió i unes grans crítiques, que ara el segon, que és totalment diferent, també ha hagut una editorial, l'editorial Temenos, s'hagi llançat a publicar i promocionar i difondre aquest llibre, per mi em fa una il·lusió increïble. I ara que s'acosta, que d'aquí una setmana o 10 dies ja estarà a les llibreries, aquí a Olot, per exemple, el Drac, de seguida hi serà, i el 20 d'octubre, per Sant Lluc, farem una presentació, crec que molt, una primícia mundial, molt espectacular, amb l'actuació del Mac Nani, amb la presència de... El llibre, a part de la història, té dos plusos molt importants, que són una contraportada i una portada feta per dos amics i dos pintors extraordinaris, i que també estaran a la presentació i parlaran del llibre, parlant de la seva també pintura, molt volcànica, les dues, la portada com la contraportada, molt volcàniques, i crec que serà una presentació espectacular que em fa moltíssima il·lusió poder fer-la aquí a Olot. Per tant, en tenir doncs, la presentació d'aquí pocs dies i la sortida del llibre a la venda al públic d'aquí a 10 dies aproximadament, ja podem dir que és una realitat, no? Estàs treballant en un nou projecte? Doncs que cadascú té el seu hobby, i ara el meu hobby des de fa uns anys és escriure, i ja porto unes 20 i pico pàgines d'un nou projecte. Jo ho passo molt bé escrivint, imaginant històries, prenguent notes. Jo a vegades sempre porto un llibret i un bolígrafo al bolso o al cotxe, i veig alguna cosa i me l'apunto, i després a casa, davant de l'ordinador, les has de desenrotllar, anirà fent, i la veritat és que tinc moltes ganes de continuar escrivint, i no només escrivint, escrivint, i després al fer contactes, quedar amb gent, fer entrevistes, parlar de llibres, tot el que envolta el fet d'escriure m'encanta i penso continuar endavant, sí. I ara que m'atreus aquest tema, has conegut a molta gent del món doncs, de l'escriptura? T'ha obert moltes portes el fet d'haver doncs, escrit dos llibres? Home, doncs, del món de l'escriptura tampoc no molta, però sí que molta gent molt interessant. És un món que coneixes molta gent, coneixes editors, coneixes actors, coneixes pintors, coneixes escriptors, i jo el fet d'haver conegut gent com la Magda Oranich, com en Joan Pera, com en Josep Oliveres, com tanta gent, Martí Gironell, gent que m'ha recolzat i que m'ha apoyat i que gent que no calia, a ell no els hi calia fer això, no? Que això m'hagi, el fet d'escriure, m'hagi fet conèixer gent, i més que en coneixeré, a mi m'encanta. Jo sóc molt sociable, m'agrada molt fer amistats i parlar, quedar, fer cafè i parlar amb la gent. Per això deia que tot l'entorn d'escriure, tot el que comporta, m'agrada moltíssim. I estic visquent amb un núvol, amb un viatge que espero que no s'acabi. I el fet doncs, de ser escriptor a nivell personal, t'ha canviat la manera de veure la vida i de veure les coses en general? Jo crec que el fet d'escriure no m'ha canviat. A mi em va canviar realment la història viscuda amb la Rosa Rey. Aquí sí que em va ensenyar a viure aprofitant les coses i valorant-ho tot més. El fet d'escriure és una faceta que segurament me l'ha fet canviar també el fet d'escriure el Reina, no? El fet d'escriure el que em fa fer coses diferents. Em fa, això que t'he dit, prendre notes i mirar, fixar-me en coses que potser no m'hi fixaria, i em fa passar moltes més hores davant de l'ordinador escrivint. Però jo crec que el fet d'escriure... Fer-me canviar, jo diria que no.